Youth for Green Euroregió Future, un projecte desenvolupat entre el novembre del 2023 i el novembre del 2024, amb el suport de la Unió Europea. Un projecte de comunicació per i pel jovent del territori d'Euroregió Pirineus-Mediterrània sobre la política de cohesió a favor del desenvolupament sostenible. Un projecte treballat en 4 idiomes: català, occità, francès i castellà. Un projecte construït sobre 5 grans eixos: mobilitat, alimentació, consum, natura i habitatge. S'han fet accions a 18 municipis de l'Euroregió. Han participat prop de 700 joves directament. Han visitat 22 projectes finançats amb fons europeus i descobert molts altres que la política regional de la Unió Europea ha ajudat a desenvolupar. Hem escoltat les propostes que ens han fet els joves de cada territori. Durant el projecte, s'ha fet un seguiment a través de les xarxes socials i els mitjans de comunicació de proximitat d'arreu del territori euroregional. Hem estat a 18 poblacions, a 15 centres de noves oportunitats, missions locals, instituts. Hem visitat 22 projectes de desenvolupament sostenible finançats per la política regional i han participat més de 700 joves. Hem arribat a més de 50.000 persones. A través del Pacte Verd Europeu, la Unió Europea actua per al desenvolupament sostenible i la lluita contra el canvi climàtic. La política de cohesió finança molts projectes per donar suport a aquesta prioritat. Per la seva banda, els joves de l'Euroregió Pirineus-Mediterrània són cada vegada més conscients dels canvis que viuen i de la responsabilitat que tenen, tant individualment com col·lectivament, com a únic camí per assolir un futur millor. Amb el suport de la Comissió Europea, el projecte Youth for Green Euroregió Future ens ha permès enfortir la comunicació amb i per als joves al voltant d'aquests temes. Utilitzar el transport públic en lloc del cotxe. Passer a un fournisseur d'énergie renouvelable. Reduir el consum de carn vermella. Comer productos locales y de temporada. Améliorer l'isolation des bâtiments. Réduire l'usage du chauffage et de la climatisation. Les propostes dels joves demostren que s'empoderen i volen liderar un canvi social i mediambiental des de l'àmbit individual fins a l'europeu.